Barcelona per presentar-vos el príncep Alibay. مرحبا بحرفكم بالامير علي باي العباسي. خلونا نحييه. Del que es va meravellar d'aquesta ciutat era de l'aigua, de l'aigua de les seves fonts. L'aigua de les seves fonts que brollava per tot arreu. Totes les cases tenien aigua, aigua que brollava, una frescor que els hi donaven els patis. I l'aigua que es feia servir pels carrers només era per regar. Meravella, meravella de Damasc, un lloc per viure-hi. El gran príncep Ali Bai. Safula. Señor Hatarati, hay una pregunta muy buena. ¿En qué idioma escribías todo esto? ¿En castellano, en catalán o en árabe? Escribía en catalán, en castellano, en francés y en árabe. Muy bien, muchas gracias. Hem arribat a les ruïnes arqueològiques d'Amrit i som a l'estadi més antic, és més antic que el d'Olímpia. Ruïnes fenícies. Estem aquí tota la colla amb el Museu Etnològic de Barcelona, la colla de geganters de les Corts, la gent de la Plaça Nova i l'Esbart Català de Dansaires amb els músics del grupet.